Sitges no ha pogut disposar d'un pressupost propi per al 2024 i de moment tampoc tindrà ordenances pròpies per al 2025. La proposta que el govern tripartit en minoria d'Aurora Carbonell es va trobar fa 15 dies amb el rebuig en bloc de tota l'oposició i no es van poder aprovar. El que no va agradar sobretot va ser la proposta per a la taxa de la brossa. Entre les persones que van votar no, doncs hi va haver Mònica Gallardo, que és la cap de l'oposició a l'Ajuntament de Sitges i regidora portaveu del grup municipal de Junts per Sitges. Mònica Gallardo, què tal? Gràcies per estar novament amb nosaltres. Gràcies a vosaltres per permetre'ns aquest espai per explicar-nos, sempre important. Doncs sí, perquè hi ha coses per explicar, sobretot amb el punt de partida en el que ens trobem, no? El que deia, tampoc no tenim pressupost, hi ha el pressupost prorrogat de l'any passat i en principi les ordenances també hauran de ser prorrogades. En quin punt ens trobem després del ple d'això, de fa 15 dies, aquell rebuig unànim per part de l'oposició? Estem en un punt molt preocupant i jo m'atreveixo a dir que uns dies després d'haver fet aquell ple extraordinari, la situació encara és pitjor, perquè, com bé deies, les ordenances no es van poder aprovar amb la negativa en bloc de tota l'oposició, però és que el govern municipal ho ha tornat a intentar, en una mostra més d'aquesta falta de rigor i del resultat de no haver fet absolutament res des de que ha començat aquest mandat, però tampoc d'haver fet res en els anys anteriors, on també Aurora Carbonell era l'alcaldessa de Sitges, no? És un govern que nosaltres entenem que ha quedat totalment inhabilitat per tirar endavant aquest municipi. Les tres coses que deies al principi, a l'iniciar aquesta entrevista, no tenim pressupostos, no tindrem, en principi, ordenances fiscals, no tenim contracte d'escombraries, i el que sí que tenim és un estat de desesperació i d'enuig, de descontent i de preocupació cada cop més gran de la ciutadania de Sitges, no? Per tant, jo crec que ha arribat a aquest punt, alguna cosa ha de passar a l'Ajuntament de Sitges perquè siguem capaços de revertir aquesta situació que ara està en un punt de no retorn. Deia que ho ha tornat a intentar, vol dir que hi ha hagut una nova negociació per intentar... Hi ha hagut una nova negociació, és veritat que la seva intenció no sabem exactament què passarà, perquè com que tot és tan estrany i tan poc rigorós, la idea era portar una nova proposta al ple ordinari que hi ha d'haver a finals d'aquest mes d'octubre. Nosaltres ja hem expressat que en aquesta nova proposta, i si vols us explicarem per què, aquesta nova proposta tampoc l'acceptem i fins on nosaltres sabem del diàleg i de la conversa que tenim permanentment amb tots els grups de l'oposició, en principi tothom està en el mateix posicionament, sobretot perquè fa uns dies ens feien una proposta en la que aquest, segons deien, era l'únic camí, és a dir, pujar més d'un 160% el preu respecte a l'ordenança, a l'impost anterior. Ara, allò que deien que no podia fer-se de cap altra manera ha saltat pels aires per art de màgia i ara sí que es podien fer altres coses. Per tant, només aquest fet, és a dir, haver retrocedit una setmana després del ple i et demostra la falta de rigor amb la que es van preparar aquelles ordenances fiscals, però és que, a més, el que ens posaven damunt la taula és pràcticament impossible que es pugui complir tècnicament, perquè per començar demanàvem un seguit de bonificacions, un seguit de mesures correctores amb el tema de l'IBI, etcètera, etcètera, que no es podran fer i que no les van veniden, jo crec, ni políticament ni tècnicament ningú. Per tant, el govern està fent un joc a la desesperada que no pot ser. La política és una cosa molt seriosa i la hisenda pública és una cosa molt seriosa. Estem parlant dels diners de tots els sitgetans i les sitgetanes i tu no pots posar papers damunt la taula amb aquesta frivolitat, que és això exactament el que ha fet aquest govern, no? No treballar i en el moment en el que té la soga al coll començar a dir coses que sap que no poden complir i per tant li passa el que li passa. Que ja no va d'un partit contra un altre, no, no. És a dir, a Sitges, tots els partits de l'oposició, des de la CUP fins a Vox, jo ho dic molt, sempre això no va d'ideologies, va d'uns mínims, no? És a dir, ningú ha volgut validar la proposta del govern. Per tant, dubto molt que el que ens han presentat damunt la taula, que nosaltres, com et deia, ja hem dit que no, tingui una validació, ni tan sols es porti a ple, però efectivament ells han iniciat una nova ronda de negociacions fins on jo sé amb molt poc èxit. Diu, ningú pot avalar ni políticament ni tècnicament, això vol dir que també
altres, diguéssim, cossos de l'Ajuntament, secretaria, intervenció... Clar, és a dir... Hi ha algun informe desfavorable? O... Clar, secretaria i intervenció són els que s'han d'encarregar de dir si aquests números se sostenen, no? I bé, sembla que no se sostenen. És a dir, quan tu dius, escolta, primer eren 175, ara no, ara mira, farem 154. I ho farem doncs, utilitzant els usuaris del carnet blau i, a més, compensant no sé quina part de no sé quina altra taxa, però que tot això ho has de sustentar i veure com seràs capaç de recaptar això, de dues coses, per una banda de recaptar-ho i per altra banda de bonificar-ho, no? Jo tampoc vull abocar moltes dades tècniques perquè és complex i aquesta és una feina que correspon fer-la tècnicament, però amb unes directrius polítiques. Tu quan governes, quan lideres, has de saber cap a on vols portar el teu municipi. És veritat que estem en un context en el que de les taxes se n'ha parlat moltíssim, se'n continuarà parlant, perquè hi ha una normativa europea que obliga a que el cost de la recollida i el tractament dels residus s'aboqui en el ciutadà. En això estem totalment d'acord, haurem d'arribar aquí, però si qualsevol fa l'exercici de veure el que ha passat a tots els altres ajuntaments, el que està passant és que tothom ha anat fent la feina i s'ha anat fent una pujada gradual. El que tu no pots pretendre és no haver fet res en 5 anys i ara amb el ui, fem una pujada de 66 a 175. Què vol dir? Bueno, i si la fas, com a mínim fes-la amb la capacitat de compensar-la amb bonificacions. Però és que no s'ha fet res de tot això i, per tant, han tingut una esmena a la totalitat a aquesta proposta d'ordenances fiscals. Recordant que venim d'un espai sense pressupostos i, clar, no sé quin context li deixarà a aquest govern un moment en el que no tenim ordenances, per tant, no sé com s'entomarà la negociació d'uns necessaris pressupostos. Els pressupostos per al 2025. Clar, aquí la qüestió és que decauen totes les ordenances, o no hi ha ordenances pròpies, per entendre'ns, per al 2025, per una taxa, que és la de la brossa, no? La resta no es tocaven. Per tant, entenc... No, sí que es tocaven, és que aquí també van mentir, és que, diguéssim... Com a mínim, el que es va dir, que es congelava l'IBI... No és cert. És a dir, també es deia que havia de veure una revisió cadastral... El que no podem consentir és que ens diguin mentides, és a dir, nosaltres els hi vam dir, l'IBI, per compensar aquesta pujada, s'havia de corregir, i s'havia de corregir a la baixa. L'IBI té dos indicadors, un que depèn del propi Ajuntament, el tant per cent del coeficient, i l'altre és el que fa referència a la revisió cadastral. Nosaltres no l'hem fet en els últims 10 anys, per tant, és l'Estat el qui et corregeix aquest indicador. Les previsions amb la llei d'acompanyament dels pressupostos és que aquesta correcció anirà cap al 2-2,5%. Per tant, no cal estudiar econòmiques per saber i arribar a la conclusió de que si tu no corregeixes a la baixa el tipus impositiu, aquesta pujada del 2-2,5% o el que determini l'Estat farà que l'IBI pugi. Per tant, quan ells deien congelem l'IBI, congelaven el tipus impositiu, sabent que amb la mesura correctora de l'Estat a final d'any això faria que l'IBI pels ciutadans i les ciutadanes pugés, no? Per tant, no poden enganyar la ciutadania. L'IBI, si es congela, vol dir que al final pujarà, perquè hi ha una part que no depèn estrictament de la teva decisió com a Ajuntament, no? I per tant, això, bé, va quedar evident i tothom va destapar-ho, no? En el debat de les ordenances hi va haver coincidència entre tots els grups de l'oposició per votar en contra de la proposta del govern, però també algun grup de l'oposició també va carregar, si no recordo malament, contra Junts o contra l'antiga Convergència, en el sentit de quan estaven al govern tampoc no van apujar o no van fer la feina d'anar actualitzant o anar incrementant... Bueno, és que en aquell moment hi va haver una baixada, però és que també hi era Esquerra Republicana en aquell govern. És que, clar, no ho sé, jo no hi era, no em trec cap responsabilitat del damunt. És cert que Sitges va viure un moment en el que es va reduir el 50% aquesta taxa, però és que estem parlant de fa molts anys, és a dir, estem parlant de tot el mandat, o sigui, això va ser fa dos mandats, clar, si ens retrocedim al temps en el que només compràvem les garrafes amb vidre, segurament trobarem culpables a tot arreu. Escolta'm, sí, clar, però diguéssim que han tingut com a 4 més 4, 8, més aquest 5, més 9 anys, clar, amb aquests 9 anys on han tingut responsabilitats de govern no ha passat absolutament res. Sí, clar, es va rebaixar i s'hauria hagut d'anar pujant. No s'ha fet, doncs és que a qui li correspon en aquests moments la responsabilitat és a qui governa i no n'està assumint cap. I és molt perillós això, és absolutament perillós i nociu i de molt poca, com deia, de molt poca responsabilitat. Es parlava també de les conseqüències jurídiques que podia haver-hi a l'Ajuntament pel fet de no actualitzar i de no tendir cap a aquesta taxa que ha de finançar el 100% del cost. Un govern amb un alcaldessa al capdavant que l'única cosa que sap fer és amenaçar,
per mi diu ja moltes coses de la situació en la que ens trobem, no? No és cert això, és a dir, hi ha un seguint d'advertiments, però no hi ha cap regulació de sanció per part d'aquells ajuntaments que no compleixin exactament el cost del servei i la recollida del tractament i la recollida dels residus. És evident, si és que és evident que haurem de pagar-ho això, és evident que el ciutadà haurà de fer un esforç per tenir aquest equilibri en el preu d'aquest servei, però tot això ho has de generar, ho has d'acompanyar, has de facilitar la recollida selectiva i el més important és de tenir un contracte de neteja que faciliti tot això. És a dir, amb quina legitimitat, perquè un per governar s'ha de legitimar en la seva acció diària, no? Aquest govern l'ha perdut la legitimitat. És a dir, imagineu-vos, han fet un càlcul del preu, del suposat preu d'aquesta taxa a 175 euros sense tenir contracte de neteja, perquè una de les seves grans coses en el seu full de serveis és que se'ns va acabar el contracte de neteja i es van oblidar de prorrogar-lo. Es van oblidar de prorrogar el contracte més important que té l'Ajuntament. Això significa que en aquests moments Sitges no té contracte de neteja. Estem pagant un servei i de moment ens ha costat 1 milió més d'euros als ciutadans. És que no sé quina cosa més ha de passar. És a dir, aquesta és la realitat. Per tant, en aquest context, aquest govern no està legitimat per demanar cap responsabilitat. Qui ha d'assumir la responsabilitat són ells. Fer un plec al màxim de ràpid possible i tenir un contracte amb unes condicions que, primer de tot, permetin que el poble estigui més net del que està i, evidentment, permetin el reciclatge i que això permeti que hi hagi bonificacions als ciutadans perquè puguin pagar menys en aquesta taxa. Però és que res de tot això s'ha fet. Res de res. Res. Molt breument, perquè tampoc no em vull encallar amb el tema de les taxes, però precisament el debat de les ordenances va ser l'últim debat que va viure la regidora del Mirall com a regidora de govern, regidora d'Hisenda. Ara no sé si ja està redefinit el cartipàs, a veure qui assumeix aquesta funció. Si ho està, nosaltres... I si això pot obrir una altra etapa. Si ho està, nosaltres no ho sabem. Evidentment, no ens han informat de com quedarà configurat el nou govern. Això és competència de l'alcaldessa i ja es informarà. El que sí que podem dir és que fa pràcticament un any va expulsar, segons paraules del propi regidor, el regidor Ignasi Rubí, per qüestions que espero que algun dia s'aclareixin del tot. Ell portava platges i aquí doncs, també hi ha coses que encara no acabem de saber i d'entendre. Sabem el que està passant amb el nostre litoral. En qualsevol cas, Ignasi Rubí volia endreçar i posar ordre a tota aquesta qüestió. I aquest és un altre exemple del que és exactament fer res de res. És a dir, al final acabem una temporada sense platges, si vols en parlem. No? No sabem com serà el cartipàs, però sí que és molt revelador que una de les persones teòricament més importants del govern d'Aurora Carbonell, Carme Almirall, justament el dia que es presenten inicialment les ordenances fiscals, marxi amb l'argument de que hi ha una renovació interna del partit, no? Un exemple en el que Esquerra Republicana a Sitges posa per davant els interessos del partit, els interessos del govern, perquè si tu tens la responsabilitat d'Hisenda al damunt, el que has de fer és garantir que això quedi resolt des del principi fins al final, perquè recordem que aquest procediment té un procés llarg, no? Una aprovació inicial, un període de delegacions, doncs no, la senyora Almirall va deixar anar aquesta proposta que evidentment no es va tirar endavant i va dir aquí us quedeu. Bé, a mi em sembla que tot això és molt poc rigorós i molt poc seriós i un exemple més de la fallida en la que es troba aquest govern municipal. Carme Almirall, que plegava també just després de saber-se doncs, que se li demanava, no?, la fiscalia penes d'inhabilitació, no sé si de presó també, pel tema de l'aparcament de Pinsbens per una gestió urbanística de l'anterior govern, en el que també d'alguna manera sortia l'exalcalde, no? Miquel Forns. Bé, el tema judicial és veritat que, bé, depenem dels temps de la justícia, aquí nosaltres no hi podem fer res, però no podem oblidar el context judicial en el que es troba aquest govern. Hem conegut aquesta decisió en el cas de Pinsbens, però és veritat que potser en algun moment la jutge cridarà a declarar a l'alcaldessa Carbonell, l'exalcalde Miquel Forns, no han anat encara a declarar, i per tant aquest és un fet que jo crec que segurament és una de les causes principals i parla molt de la situació que vivim en aquests moments, no? D'aquesta paràlisi i d'aquesta sensació que aquest govern està preocupat
de protegir-se a ell mateix individualment i no de treballar pels interessos dels ciutadans. No? Però crec que té recorregut aquest en principi, obertura de judici pel tema de l'aparcament de... És que jo no soc jutge, jo no valoraré si... En tot cas, hi confia que s'hagin fet bé les coses. És que jo crec que en aquell cas era una qüestió urbanística, jo no hi era, recordo que bé, és una parcel·la, recordo no, sé que del que estem parlant, és que jo crec que no és el que ens correspon en aquests moments. El que està clar és que hi ha una cosa que es va fer mal feta i que la justícia actua per la denúncia d'uns veïns que creien que allò no s'estava fent bé, que hi ha el cas de Pinsbens, que ara sembla que la justícia ha obert, bueno, que sembla que s'ha obert judici, que passarà el que hagi de passar, i tindrà responsabilitats que les hagi de tenir, i el mateix amb el tercer sector. I espero que en algun moment s'hi correspon també amb el tema de l'adjudicació de les guinguetes a les platges, on aquí no hi ha hagut acció per part de cap grup del consistori, fins on jo sé, però sí denúncies que segurament alguna està viva dels concessionaris antics de les guinguetes, dels xiringuitos de Sitges. No? Per tant, aquest context no està afavorint que estiguin centrats en traçar un full de ruta pel nostre municipi. Home, penseu que un any i mig després encara no tenim pla de mandat a Sitges, eh? Vull dir, és que no sé quines coses més hem de dir perquè tothom entengui que això és insostenible, és absolutament insostenible. Aquesta és la fotografia de Sitges, en tot cas la seva és aquesta insostenibilitat, justament. L'alcaldessa Aurora Carbonell va estar aquí fa unes setmanes i va fer també una reflexió al voltant justament de si estabilitat o inestabilitat política, i m'agradaria que compartís, en fi, que pogués veure el que va dir i compartim la seva reflexió. Perfecte. Quan no hi ha una altra alternativa, jo crec també que l'oposició arriba a un punt que ha de dir, bé, atenent que no hi ha una altra alternativa, jo no puc estar aturant contínuament, no puc estar votant que no a tot, no a les ordenances, no al pressupost, perquè llavors qui fas mal en veritat és el poble, és la ciutadania. Hi ha alternativa o no hi ha alternativa a aquest govern? Hi haurà d'haver alternativa. Hi haurà d'haver alternativa que li correspon generar-la a l'alcaldessa, perquè qui ha de fer aquesta reflexió és ella. Qui ha de fer la reflexió de dir no me n'estic en sortint de res, Aurora Carbonell. I no ho diem només els partits de l'oposició, ho està dient Sitges, ho estan dient les entitats de referència, ho estan dient els sectors econòmics, que mostren una desesperació manifesta per aquest bloqueig que està patint Sitges en projectes estratègics. Ho diuen les entitats esportives, ho diuen veïns que quan hi ha un projecte de millora de la pavimentació, encara que sigui, se senten poc atesos. Què més ha de passar? Doncs no ho sé, és veritat que Sitges té una configuració, i això no tinc cap problema en dir-ho, una configuració política, una aritmètica política molt complexa, però mai com ara tots els partits de l'oposició havíem compartit això no pot ser i això no t'ho validem. Per tant, el que passi en els propers mesos, el que passi en les properes setmanes, veurem què és el que passarà. Però la moció de censura pot estar... Jo crec que el primer... Altres vegades m'ha semblat que era... que ho veia més lluny, aquesta possibilitat, no sé si amb la resposta m'està dient, bueno, alguna cosa hem de fer. El que nosaltres crec que hem de fer és que sigui Aurora Carbonell que se sotmeti a una qüestió de confiança, i el nostre reglament ens permet que un cop no aprovades les ordenances fiscals, aquest sigui ja un motiu pel qual ell se sotmeti a una qüestió de confiança, i a partir d'aquí es generi el mecanisme perquè hi hagi una alternativa. Perquè això no passa el que passa, és a dir, ara estem vivint les conseqüències d'haver construït un govern amb poc més de 24 hores i amb l'únic objectiu d'impedir que governés un altre govern que havia tingut una majoria de la voluntat popular del poble. No? Per tant, tu quan forces el sistema d'aquesta manera et passen aquestes coses. I ho han fet ells sols, eh? Amb la incapacitat de liderar, amb la capacitat de negociar. Què vol dir amb la incapacitat d'haver fet projectes solvents per Sitges? A l'estiu va haver aquella proposta del PSC dient intentem buscar doncs, la governança també amb... implicant Junts i el PSC per entrar al govern. Vostès van arribar a parlar amb el govern? Sí, hem arribat a parlar amb el govern. De fet, hem fet aquesta proposta més d'una vegada i per part d'Esquerra no hi ha cap tipus de voluntat. Per tant, nosaltres avancem molt tranquil·lament en el sentit de dir que això no va de persones, que això va de Sitges, que això va d'una governabilitat que permeti capgirar i desbloquejar aquesta situació. I no hi ha cap tipus de voluntat per fer-ho. Per tant, qui ha d'assumir les responsabilitats, reitero que qui és. I nosaltres, mentrestant, evidentment, continuarem avançant en el camí, explorant tots els escenaris. Es queden 3 minutets d'entrevista i volia tocar 2 o 3 aspectes també diferents, una mica per allunyar-nos també d'aquesta radiografia més política que estem fent. No? Sobre l'oci nocturn,
no fa massa llegia que vostè demanava que la Generalitat també faciliti les coses a nivell normatiu per a l'oci nocturn. Què s'ha de fer amb l'oci nocturn? A Sitges, que és una d'aquelles coses que vostè també sempre... Amb l'oci nocturn s'ha de tenir un projecte compartit. Sitges ha sigut un referent en això. Sitges ho ha de continuar i tornar a ser i recuperar aquesta marca i aquestes singularitats, però això passa per la complicitat entre l'administració i el sector privat, que en aquests moments no existeix. I evidentment nosaltres estem disposats, i de fet la setmana passada amb el secretari general del meu partit em vam parlar amb el responsable de l'oci nocturn, facilitarem tot allò que normativament des de les administracions superiors pugui facilitar aquest nou context. No? Passa per generar projectes compartits, per posar-nos tots les mateixes sabates i avançar, cosa que fa temps també que no està passant a Sitges. Però hi ha d'haver més oci nocturn o un oci nocturn? Hi ha d'haver oferta d'oci nocturn, hi ha d'haver oci nocturn allà on creiem que ha d'haver. Tenim un carrer referent que ha de tenir doncs, tot l'acompanyament del món i hem de generar espais nous perquè hi hagi oci, que és un complement i una necessitat no només per qui viu, sinó també per qui ens ve a veure, perquè recordem que és que al nostre municipi vivim d'això. Vivim del turisme i vivim de l'activitat que genera tot al voltant del turisme, el de sol i platja, el de negocis i el visitant que ve a passar un dia. Una altra qüestió ben diferent, el tema de la mobilitat. Vostè és cap de l'oposició, però a més també és presidenta del Consell Comarcal del Garraf. Aquestes últimes setmanes doncs, estan multiplicant les queixes per tot arreu, també a la comarca del Garraf, sobre aquesta mobilitat, sobretot la interurbana. Hem demanat, com a presidenta del Consell Comarcal, com a portaveu del Pacte pel Penedès Marítim, hem demanat ja dues vegades la reunió amb la consellera de Territori, necessitem parlar amb ella, que vegi com hem avançat aquí. L'altre dia també li vaig dir a l'alcaldessa de Sitges, perquè clar, se'ns oblida que és presidenta de l'AMTU, amb tot el tema del transport urbà, sobretot, i interurbà, està clar que aquest és el gran repte, és a dir, tenim unes mancances enormes en mobilitat, si no som capaços de fer un camí conjunt per donar resposta a tot el que suposa el mal funcionament de les rodalies i el poc servei alternatiu que tenim, no podrem solucionar res, ni els temes d'ocupació vinculats al sector turístic, ni la millora en serveis com el sanitari, ni l'oferta dels graus de formació professional, ni per suposat el dia a dia i la quotidianitat de les persones. No? Per tant, aquesta columna vertebral ha de ser una prioritat absoluta des de totes les administracions, ajuntaments, consells comarcals, govern i qui governi, conjuntament amb els sindicats, amb la patronal, i fer aquest front comú per revertir i millorar-ho. Una nova estació d'autobusos a part de Can Robert, ho veu necessari? Necessari, no, imprescindible. Nosaltres portàvem aquest projecte com un dels pilars fonamentals en el nostre programa electoral. De fet, qui recopili els vídeos que vam fer durant la campanya veurà que fins i tot vam explicar, vam ensenyar un render de com podria ser aquesta estació. Sitges és... Bueno, crec que compartia proposta electoral, crec que Esquerra també... Sí, nosaltres... Jo és que és molt important, jo imaginar i somiar i saber i tenir clar quines són les prioritats. Sitges ha de tenir una estació d'autobusos i ha d'endreçar tota aquesta qüestió i creient que Can Robert és l'espai on hi ha de ser. Si Esquerra ho vol fer, evidentment ens hi trobarà perquè treballem conjuntament el projecte i millorem la vida dels ciutadans i dels que ens venen a veure. I molt ràpidament, tema educatiu. S'ha avançat en alguna cosa des de l'estiu, aquell ple monogràfic, que van sortir moltes propostes, moltes demandes, ha començat el curs, de moment no hi ha tercera línia a l'escola Miquel Utrillo? No s'ha avançat i em sap molt de greu que en aquest cas també el govern, i és que em sap greu, però una vegada més l'alcaldessa no hagi sigut capaç de ser una mica més intel·ligent, em permeto dir, perquè aquí anar de la mà de tots els grups del consistori a la conselleria i poder exposar la preocupació per una emergència educativa, que crec que nosaltres sí parlem d'emergència educativa, educativa Sitges, és poc intel·ligent. Aquesta mateixa setmana crec que es reuneixen amb la consellera, això sí que ens ho han dit, però hi havia un compromís del ple de tenir una trobada amb tots els grups i no han volgut generar aquest espai, perquè tu això ho has de demanar reiteradament, i escolta'm, en el meu poble no és una qüestió de govern, és una qüestió de municipi, i hem de trobar una solució ràpida a aquesta qüestió. Tampoc ha prioritzat aquest tema, és a dir, és com si fos una carpeta més que té allà i del tràmit diari, no? Per tant, preocupats també, perquè aquesta és la qüestió fonamental, la base, el pilar, garantir que els nostres alumnes no tinguin una plaça, no, tinguin una plaça en condicions, en centres, que els seus equipaments permeten fer totes aquelles activitats de centres educatius que han aconsegut ser referents pedagògicament i que estan perdent
aquesta possibilitat perquè se'ls estan acabant els recursos per l'augment de nanos que estan en cadascun dels centres. No? Per tant, molt preocupats i estarem pendents d'això. Doncs a veure si en surt cap compromís en ferm d'aquesta reunió amb la conselleria. De fet, la consellera va venir fa uns dies, una visita més aviat de cortesia, i a veure en què acaba la propera reunió. I confiem i ho desitgem. Mònica Gallardo, cap de l'oposició a l'Ajuntament de Sitges, regidora portaveu de Junts per Sitges, moltes gràcies per haver vingut i haver-nos explaiat una mica amb l'actualitat sitgetana, sobretot aquesta política i d'un tema no menor com poden ser les ordenances que finalment no s'han pogut aprovar, veurem si es poden aprovar, si és que hi ha segona volta, diguéssim, i a veure, pressupostos pel 2025, a veure com acaba. Moltíssimes gràcies. A vosaltres. Gràcies. I això, per part nostra, res més. Nosaltres acabem, deixem la línia blava en aquest punt i tornem, això sí, la setmana que ve, dimecres que ve, amb més entrevistes i més actualitat de la comarca del Garraf. Fins aleshores, passin molt bona setmana i adeu-siau. Gràcies per la seva atenció.